Bé, ara he sortit de l'Audiència Provincial del judici aquests que érem tants acusats i tants advocats i tanta història i al final, doncs mira, sí, al final hem conformat i he pogut conformar el meu perquè, bueno, s'ha fet una interpretació molt progressista del Codi Penal, una interpretació podemita, si em permeteu la paraula, que estableix doncs, que com que la pena aquesta suspesa que tenia doncs, era molt antiga, doncs en realitat estava prescrita. Per tant, també de rebot els antecedents penals queien i per tant el meu client, l'acusat, doncs ara era reincident. Per tant, se li ha pogut posar una pena rebaixada, menys de 2 anys, i ha sortit condemnat amb una pena de menys de 2 anys, no entrarà a presó, a condició que no delinqueixi durant 3 anys. Total, que d'un judici que hauríem d'haver fet d'aquí uns mesos en què teníem mala peça al taler, hem sortit amb una condemna molt rebaixada, el meu client no s'ho creu, està supercontent, i jo també estic content sobretot per ell perquè ha fet un molt bon resultat, no haurà d'entrar a presó a condició que no delinqueixi durant 3 anys, i a sobre m'he estalviat un judici complicat. O sigui que, collonut, divendres fantàstic, i a reposar que és divendres i hem d'anar de cap de setmana. Salut!